Hola família, estic aquí cotxant, a punt de fer pipí. Aquí estic en un vàter i un xiringuito a prop del bungalow on estem. I no us perdeu les fotos que hi ha aquí en el vàter, aquí on estic ara mateix, en el vàter d'homes. Aquí, a més de tenir ganes de pixar, el que et venen ganes és de fer una palla, perquè mireu el que hi ha aquí penjat. Això és el lavabo d'homes, del xiringuito aquí on estic a punt de sopar, aquí a cotxant, No us perdeu les fotos que hi ha aquí de les ties, Jo no sé en què devia estar pensant el tio quan va decorar el vàter. La veritat és que aquest vàter tenen ganes de venir a pixar cada 2 per 3, Bueno, aquest vídeo és per majors de 18 anys, De totes maneres el penso penjar al blog. Bueno, vaig a veure si pixo abans de trempar. Vinga, una abraçada.